Gerard Descarrega i el seu guia Marcos Blanquinho són campions del món. L'atleta reusenc ha guanyat la final de 400 metres llisos del Mundial d'Atletisme Paralímpic de Londres. Els reusencs s'han portat la medalla d'or aturant el cronòmetre en 51 segons i 46 centèsimes. Supera així la marca de fa dos anys, quan solament va poder emportar-se cap a Reus la medalla de plata. Y qué decir nada más que muchas gracias a todos por apoyarnos y estoy muy muy contento. El del Baix Camp suma la primera medalla d'or al campionat per a la delegació espanyola. Després de superar les semifinals, l'atleta es va postular com a favorit de cara a la final. Va planar la victòria del reusenc, la caiguda del francès Timothy Adolf i la lesió del brasiler Daniel Silva, que van davallar fins al tercer i quart lloc. L'any passat l'atleta ja es va proclamar campió als Jocs Mundials de Rio i s'està preparant pel campionat europeu de l'any que ve.